veure, el títol de la meva ponència és de la biblioteca tradicional a la biblioteca 2.0. És per mostrar una mica l'evolució que ha tingut la biblioteca del CECFE i que encara està tenint. Això de biblioteca 2.0 és un terme que hem manllevat de la web 2.0 als bibliotecaris per mostrar doncs, una mica el que ens valem d'eines web 2.0 per interaccionar amb els usuaris i els diferents agents. En aquest nou panorama tenim una sèrie de serveis electrònics que ens apropen cap a aquesta biblioteca més col·laborativa i més participativa. Veiem els blogs, la difusió a la intranet i a l'E Catalunya, alertes de revistes, el préstec a un clic, hemeroteca en línia, ja parlarem també del CQC i els butlletins electrònics. Primer, començarem una mica explicant els serveis que hem posat en funcionament mitjançant la intranet. El préstec a un clic és un servei intern que es difon mitjançant la intranet, en el que és simplement això, ja no cal el préstec presencial, sinó que mitjançant la intranet els treballadors de la Generalitat poden sol·licitar llibres virtualment. El següent, que és poder el més batall.